Continue amb els poemes de la pandèmia per un món millor. Avui amb el poema Enriquir-nos. Està escrit amb la intenció de ser una ajuda per cercar una vida més feliç. Diu així: enriquir-nos amb la llum clara de l'alba, el sol prolífic de sana collita, l'engrescadora pluja de saba verda, omplint els graners de plàcida vida. Enriquir-nos amb els colors calents del capvespre, la plec familiar de la rosa estimada, la sortosa nit benestant i satisfeta, equilibrant el cos i la ment amb mesurat neguit. Enriquint-nos en l'acció, unides les mans, en l'alegre jardí de flors multicolors, baixant del curs amb platges d'amor, tranquils i en pau en arribar a la mar. Enriquint-nos cuidant tots els engranatges, grans i xicotets, pausats i ràpids, integrant-nos en el sistema com els grans d'una magrana. Enriquir-nos amb la immensitat de la mar blava, la cresta blanca d'una onada salada, el vaixell cercant un nou món, amb engranatges lluents de dolça calma. Aleshores, només aleshores, de la terra n'hi farem un agradable hostatge. Res més, esperant que us hagi agradat el vídeo i que us doni ànim per a enriquir la vostra vida, m'acomiade donant-vos les gràcies. Si us subscriviu, facilitareu la difusió.